L'accentuació en valencià. Com poden ser els accents gràfics? L'accent gràfic és un signe escrit que va sobre una lletra vocal per a indicar que la vocal és accentuada i precisar el seu timbre, tancat o obert, donant així un significat com a paraula. Moltes són les explicacions per a fer entendre l'accentuació de les vocals. La nostra proposta és aquest triangle, anomenat vocàlic, perquè en ell es mostren les vocals i la seva opció a l'hora d'accentuar. En la part més oberta del triangle es troba la vocal A. A l'estar baix, la part més ampla, la vocal A, portarà quan siga necessari l'accent obert o greu. També en la zona de les obertes estan la E i la O. Per tant, l'accent gràfic serà obert o greu quan siga necessari accentuar. Aleshores, la A, la E i la O són obertes. Ara bé, la E i la O també estan en la zona de les tancades o agudes. En aquest cas, comptem que l'accent de la E i la O és tancat. Pel que fa a la I i a la U, estan en la part de les tancades o agudes. Per tant, l'accent gràfic d'aquestes vocals sempre és tancat quan siga necessari. Així, les obertes són A, E, O. Gràcies, ciència, història. I les tancades són I, U, O, E. Alacantí, ús, il·lusió, conèixer. Per últim, cal aclarar que s'han d'accentuar les paraules sempre que les normes d'accentuació ho diguen, independentment que s'escriguin en majúscula o minúscula.